el 2017 ja el tenim aquí i Casino de Barcelona torna a oferir-nos tot un ventall d'artistes que participaran en directe dintre d'aquest festival íntims que acull cada dissabte a la nit Casino de Barcelona amb una oferta gastronòmica de primera. Estem amb el Jordi Barret, que ell és el director comercial de Casino de Barcelona, del grup Peralada Aquest festival íntims té molt, molt bona pinta de cara a aquest 2017. Sí, té molt bona pinta, molt bon so i molt bon gust, en definitiva. Eh, estem molt molt il·lusionats perquè perquè no és fàcil a vegades programar en cada un dels dissabtes de, de l'any artistes que ens agradin, que vulguin o que tinguin algun projecte que puguin de traslladar aquí al Casino en Acústic i que sigui els dissabtes i que sigui i que sigui durant tot l'any i, que, i que per tant tinguem aquest cartell ens fa, ens fa moltíssima il·lusió. Sí, sí. Cada dissabte del mes de febrer, març, abril, sí. maig anirem veient diferents artistes eh, que són de primer nivell, artistes mm -hmm. que tenen bona música i sobretot artistes que connecten molt bé amb la gent en aquell format íntim que heu creat dins del casino, eh. Sí, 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 efectivament, aquest és el, aquest és el, el nostre valor afegit. Nosaltres, el, el espectacle ja fa, ja fa temps que els venim programant al Casino Barcelona els dissabtes, diguem que és la, a dins del que és l'oferta d'entreteniment de, del casino, que cada dia hi han coses i cada dia programem coses a la sala a la sala Coton Club, els dissabtes sempre hem programat el sopar espectacle. I enguany el que fem és fer un pas endavant, és, és recollir una miqueta el testimoni de, dels clients que queden encantats i de que en definitiva en, en, en les entrades exhaureixen creixen en 4 o 5 dies de, de fer un pas endavant i invertir encara més, apostar per aquest format que en, en definitiva ens confereix un aspecte, diguem, inèdit dins el panorama d'oci de, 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 Barcelona. No hi ha un lloc on, on algú pugui sopar amb una, amb una taula exclusiva per dos, per tres, per quatre, per, per, la gent, per la gent que tu vulguis, fins a deu perquè si no us posarem dues taules o deixarà de ser íntim uh, amb, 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 un sopar tan cuidat, marinat amb tres dels millors vins, blancs, negres i caves també propis de, de, de Paralada, amb un sopar molt cuidat, amb plena atenció, tot amb els detalls molt, molt, molt cuidats i a més a més després que en aquesta mateixa sala i des de la mateixa taula on estàs amb màxima visió puguis tenir l'espectacle de l'artista a escassos metres o i sigui, aquí al costat. No? La sala és molt molt petitona i això li confereix aquest aspecte tan íntim que volíem remarcar justament amb el, amb el nom de festival. Bueno, anem a veure quins fitxatges han fet de cara a aquest 2017. Jo em retiro perquè tenim aquí tot el ventall sí, sí. Eh, molt ben explicat. Sí, doncs aviam, ens fa molta, molta il·lusió haver, haver, haver aconseguit d'això, eh, de, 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 de muntar tot aquest programa perquè és el que comentàvem també a la, roda de premsa, és difícil que tenir disponibilitat dels artistes en de dissabte perquè justament el dissabte és quan ells més compromès tenen les dates. No? I per tant, doncs, tenir la capacitat de poder-ho tancar durant, durant tot l'any ens, ens omple d'orgull. Començarem amb Antonio Carmona el 4 i l'11 de febrer, el teníem ara aquí, ja, ja, ens ha comentat ja que li feia molta il·lusió, venir en format acústic però en banda, bé amb caixó, bé amb dos guitarres, amb, amb, amb baix i amb bateria, per tant serà un acústic però molt ritmós, molt flamenquito el 4 i l'11. Després tenim David de Maria. David de Maria ja ens ha vingut eh, en alguna ocasió aquí en aquest mateix format de sopar espectacle i com que realment apassiona, encanta i, i crema les entrades amb res, hem considerat que, que, que ens encaixava molt bé pel, pels dos últims dissabtes de, de febrer. Després seguim a Mariel Rot, que clar, això ja són ja és un artista internacional aquest havia estat el guitarrista de Tequila de Rodríguez, Al mater de tots aquests grups, ídol de masses i que per tant eh, que pugui estar aquí en una sala per 80 persones a, eh, a tocar és, és absolutament una meravella revisant tots els seus clàssics però a més a més tot el que seria la seva carrera en solitari que, que fa uns quants anys que, que està portant a terme aquí a Iberoamèrica això serà el març, en, quatre, en els quatre dissabtes de març. Després tenim a Marlango, la meravellosa Leonor Watling, que ens té el cor robat i que ja va venir també a, a, al casino amb grandíssim resultat, a, a, piano, ella amb el, amb el seu pianista Pelayo, un, íntim, un, un concert realment molt proper, molt íntim, eh, meravellós, perquè la seva veu i amb l'atmosfera que crea és, és realment una, una passada. Després tenim Miquel Erenchum, que ens anem una miqueta a l'altra banda, com si diguéssim, el, el, el que havia estat amb el Diego Basallo el, el, el líder de D'un de Candú i havia trencat totes les llistes als 80 i als 90. Ve en solitari, en format acústic en banda, també per revisar tots aquells temes de D'un Candú, però també tota la seva carrera en solitari, que també està farcida de bons èxits i de, i de boníssimes cançons. Has deixat la Soraya, eh? Hòstia, sí, sí, m'he deixat, deixat la Soraya, la Soraya. i m'he anat directament al Miquel Arenxo. Bueno, però la Soraya, la Soraya. No vam estar l'any passat a Quedi. un dels seus concerts, vale. perquè es i sí, no sent Clar, la Soraya ens encanta, també és una... Sí, sí, és veritat, després de l'Eleanor Watling, sí. la Soraya. La Soraya, aviam, a nosaltres també ens encanta, l'hem programat aquí ja una altra vegada i ens va tenir una grandíssima acollida, vam vendre totes les entrades, clar, és veritat que les entrades les venem amb molta rapidesa perquè perquè l'aforament és molt limitat, no? Però la Soraya és una és una artista que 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 ens agrada molt, que el, el disc nou que porta acústica, amb revisant tots els seus èxits en acústica, encaixa moltíssim a lo que és el festival íntims i per tant hem aconseguit portar-la els dissabtes de maig. Miquel Arenxum ja l'hem comentat, després ve la la unió a l'octubre, per tant Començarem aquella tardor amb, amb, la unió amb el Rafa Sánchez i tota la seva banda, revisant tots els èxits de, de sempre de la unió, que ja són, són himnes de lo que és la història musical del país. I tanquem el festival amb, amb una proposta que, que ja no és una promesa, malgrat la seva curta joventut i la seva curta carrera, que va començar el 2009, però Maria Toledo és ja una grandíssima aposta de lo que és el nou flamenc que ens arriba, és una pianista, compositora, cantant flamenca meravellosa, super simpàtica, gran talent i que tancarà, per tant, per donar una miqueta de contingut, per donar, per donar el tancament a lo que seria el Festival Íntims de Casino Barcelona. Doncs recordem que per 65 euros, que està molt bé sopar de primera qualitat, i a més a més el teu artista preferit amb aquelles cançons tocades ben bé a, a cau d'orella, sí. perquè el tens molt a prop, és sí. una oferta maquíssima per Casino sí. de Barcelona sí. amb aquest Íntims, que jo crec que és el nom que ens ha de quedar, no? Aquesta sensació Correcte. de tenir un concert on gairebé toques el teu artista, no? Exacte. Moltes gràcies, felicitats gràcies. i que sigui un bon any. Gracias a vosotros atrás, gracias. Antonio Carmona va a ser el encargado de inaugurar esta temporada de conciertos íntimos en Casino de Barcelona. Bueno, está muy bien, porque esto de los conciertos, cuando tienes ahí nada, parejitas, grupos pequeños, la gente muy cerca, yo creo que para un artista es muy bonito, ¿no? Hombre, yo creo que que es una cosa íntima, una cosa cercana y sobre todo acústico, ¿no? Acústico. Y la gente va a disfrutar, ¿no? Yo creo que va a disfrutar mucho porque mientras están ahí tomándose una tapita o lo que sea tomando una copa, pues pueden ver al, al artista más cercanito. Así que vengo con mi cajón, con mi guitarrita, con mi teclado. Bajito, no vengo con una, una gran banda, pero sí vengo con un, unos musicazos muy buenos y vengo a disfrutar. Que hace mucho tiempo que no vengo por Barcelona. Eso te iba a decir, vienes a Barcelona, que es ahí como una, una plaza que tenías tú pendiente de hace tiempo. ¿no? De hace tiempo, es que hace, hace no lo sé, no, ni me acuerdo, pero yo creo que puede hacer como tres, cuatro años que no que no vengo por aquí, ¿no? Y la verdad que me hace mucha ilusión porque está siempre ha sido una gran plaza para mí, para Ketama, para mí, para mi música, ¿no? Siempre la han, han le ha gustado mucho a la gente de aquí, ¿no? Y nos has confesado además durante la rueda de prensa que es además el Taller de Músicos de Barcelona el lugar en el que quieres que tus hijas que les tienen el gusanillo de la música acaben de formarse, ¿no? Eso es lo que estoy intentando, estoy intentando y lo tengo, la tengo bastante convencida, ya sabe que tienen <laughs> tiene 20 años y es un poco como un potro ...así de bocadillo con 20 años como, como éramos todos ¿no?... ...pero vine de Cambridge de, de estar casi dos años allí... Y, ...y me gustaría que viniera y finalizara en un sitio... Como el taller de música que me parece un sitio muy importante donde se han, se han, a, han venido músicos y han salido músicos de allí muy importantes. ¿no? Bueno, para la gente que está en casa, que ya que a lo mejor se mete en internet a mirar los días que vas a estar del mes de febrero... El 4, sí. Cuatro? El 4 y el 11 de febrero vamos a estar aquí a las... A partir de las nueve y media. De las nueve y media por ahí. A partir de las nueve y más media. Qué bien más sacado ahí. A partir de las nueve y media. De las nueve y media, sí, a las nueve y media. es este buena momento, hora. En este super escenario eh, del casino. ¿no? Hombre, el casino, el casino <laughs> es un sitio siempre que, que viene uno a, a divertirse. Siempre eh, es un sitio que, que, que es muy alegre, ¿no? Es muy alegre, ¿no? Y la verdad que estoy muy contento. Y sobre todo Barcelona, que Barcelona de mi alma, de mi vida, que la echaba de ya de menos muchísimo. Bueno, grandes canciones, grandes éxitos revisados con ese toque acústico, ¿verdad? Otra manera de escuchar tu voz, sí. eh, más madura, además también, ¿verdad? Con todo ese pozo de, de experiencias que has ido acumulando todos estos años, tanto aquí en España como fuera, porque por los Miami sé que te ha ido muy bien y mm. que has, me imagino, te has empapado de otras músicas y de, mm. de otros grandes artistas. ¿no? La verdad que sí, vengo con un saco de de temas muy buenos, los cuales he compuesto allí con, con mucha gente muy querida y a los cameros como Luis Enrique, Fernando Sorio, Alejandro, Alejandro San también. Y estoy ya a puertas de sacar el disquito, si Dios quiere, ahora en febrero. Así que te veré otra vez, si Dios quiere, a, a presentarte mi disquito, que eso va a estar muy bien. Pues gracias, Antonio. Te dejamos gracias que te marches corriendo. Día. Y nosotros os recordamos que el Casino de Barcelona ya ha puesto a la venta todas esas entradas en las que todo ese elenco de artistas durante eh, todo el año nos van a ofrecer conciertos muy íntimos, con buena gastronomía, que eso es muy importante. Y además con esas voces en directo que van a ser el colofón a una noche especial. Muchas gracias. Muchísimas gracias a ti. Un beso para todos.